Ens trobem a la Garrotxa, concretament al pàrquing de la Fageda d'en Jordà. L'excursió que proposem avui és fer una ruta circular per aquesta terra de volcans, vegetació increïble i espectacle de colors indescriptible. Nosaltres seguirem l'itinerari 1 del parc, així que passarem per la Fageda, el volcà de Santa Margarida i el volcà del Cruscat. És una sortida llarga, però molt agradable, amb poc desnivell i que es fa molt entretinguda pels més petits, ja que quan no juguen a agafar les fulles que cauen dels arbres, observen les pedres volcàniques i el terra ennegrit, tan característic de la zona. L'itinerari comença just al pàrquing i en pocs minuts ens endinsem a dins del primer tram, la Fageda d'en Jordà, un bosc dens i frondós, de faigs que amb l'arribada del fred muden les fulles i ens ofereix una passejada única. El camí està molt ben marcat i no presenta cap tipus de dificultat, ideal perquè els nens juguin i corrin sense problema. A la Fageda s'hi pot anar en qualsevol època de l'any, però a la tardor és un moment esplèndid. En poca estona travessarem la Fageda, agafant el GR83, un tram curt i molt planer, que ens enllaçarà amb el GR2, sender que ens portarà a vorejar la granja de iogurts de la Fageda, on podrem observar com les vaques rumien tot escoltant música clàssica. El GR2 ens durà pel voltant de la granja i ens durà fins a l'ermita de Sant Miquel. Aquest tram és una mica més costerut, però molt curt. L'ermita de Sant Miquel és a tocar del volcà de Santa Margarida. El camí voreja l'ermita i des d'aquest punt ja podem observar molt clarament els volcans Cruscat i de Santa Margarida. Un cop deixem enrere aquest punt, ja ens disposem a iniciar l'ascens al volcà de Santa Margarida, un camí ample, ben senyalitzat, que va enfilant amunt molt progressivament. És una passejada molt agradable mentre anem acostant-nos al cràter. Un cop a dalt, l'emoció dels més petits ja es nota i ja es pot copsar l'ermita romànica de Santa Margarida de Sacot que dona nom al volcà. El volcà apagat des de fa 11.000 anys és espectacular i es pot observar molt bé la forma del cràter. Pels més petits és un indret molt enriquidor. A l'esplanada ens hi estem una estona i aprofitem per menjar una mica i agafar forces. Tot seguit reprenem la ruta. Comencem el descens del volcà i posem rumb al següent, el Cruscat, però abans gaudim de la baixada molt divertida pels més petits. Quasi al peu del volcà trobem el Mas Caselles. Aquí trobem a Juan Carlos San Juan, un artista treballant la fusta, es dedica a crear jardins personalitzats i davant del mas hi té una petita exposició del seu art. El podeu seguir a Tranqui Tronco. Un cop deixem el Mas Caselles ja queda poc per arribar al Cruscat. El volcà va ser utilitzat com a pedrera per extreure greda, material argilós i sorrenc utilitzat per fabricar terrisses. Decidim vorejar-lo i seguir en direcció al pàrquing. Un dia esplèndid al Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa. Teniu tota la informació del track a la descripció. Fins a la propera sortida!